Hola, bon dia, què tal? Com esteu? Gràcies, Berta. Doncs bé, us he reunit aquí per explicar-vos les normes bàsiques de funcionament i de comportament d'aquest espai. Com ja sabeu, aquest és un espai de coworking. Sí, això no cal que us ho expliqui, oi? Ara bé, quines són les característiques principals d'aquests espais de coworking? Doncs bé, fonamentalment es tracta d'espais on gent de diferents sectors treballen junts. D'aquí el nom, coworking. Ja no et fa gràcia alguna cosa? Ara bé, quines són, com us anava dient, les característiques principals? Doncs aquests espais estan pensats per gent que, com vosaltres, poden o no tenir relació professional, però que treballen junts. Coworking together. Coworking. Prou! Què passa? Us fa gràcia com dic coworking? Pol, què fas? Res. M'has estat gravant mentre parlava? I ho ha penjat al Facebook, que crac! I a YouTube, mira, 200 reproduccions. Pol, ja te'n pots anar! Vés a jugar amb les teves coses a un altre espai de coworking! Què passa? Suposo que tots vosaltres teniu el nivell Proficiency de Banksys. Catchphrase. Mercy. Tramtree. Sabeu què? Que us ho expliqui un altre. Que em sap greu allò d'abans. No ho hauria d'haver penjat al YouTube. Tranquil, no passa res. 50.000 reproduccions! Talla. Jo parlo català, castellà, anglès, una mica de francès. Sí, ara estic intentant posar-me amb el xinès, perquè diuen que no hi ha l'idioma del futur, sinó l'idioma del present. Però diuen que és molt complicat. Però has començat. És més complicat que entendre els guions d'aquesta sèrie. Jo el que trobo molt complicat és l'alemany. Per motius personals vaig intentar aprendre'n. Un noi. I va ser difícil. Bueno, és que és com declinar, no? L'alemany com el llatí. Jo vaig fer llatí grec. Jo, en francès, sé dir... Voulez-vous coucher? No, bueno, per això. Sé dir... C'est quand ton anniversaire. Mon anniversaire, c'est le... Ja està. Français, c'est... Vous êtes jolie. Si. Non? Je t'aime.